I què passa en aquesta comunitat autònoma? Que seguim amb una situació econòmica complicada, amb molta de gent que ho passa molt malament, amb molts aturats, amb una situació de pobresa augmentant en aquesta terra i amb molts de treballadors que estan en una situació absolutament precària. Tenim molts de treballadors que són pobres i el govern s'alegra de les estadístiques i nosaltres ens preocupem de la sobreexplotació que està succeint a molts de treballadors. I vull denunciar una vegada més perquè conec casos de gent que en temporada turística, treballant a infraestructures turístiques d'aquesta comunitat autònoma, estan cobrant 3,3 euros l'hora. Això és una barbaritat, és una vergonya que està succeint en aquesta terra i que per tant hem de denunciar de forma clara i hem de posar solucions a damunt la taula de convertir aquestes illes en un mercat absolutament precari pels ciutadans d'aquesta comunitat autònoma. Si hi ha un conflicte que ha obert amb Bauçà i no ha tancat, és l'educatiu. I m'on anam aquesta setmana, els docents decidiran si tornen a la vaga o no. I han estat els docents que li han demanat diàleg. Quantes vegades li han demanat des de l'oposició en el president Bauçà 5 minuts de la seva agenda per reunir-se amb la comunitat educativa? És tan difícil poder-se reunir amb els docents, que són els que eduquen els nostres fills, amb els pares i mares representants de l'educació pública, amb els alumnes representants de l'educació de les Illes Balears i cercar solucions en el conflicte, sembla que per Bauçà, evidentment, és prioritat número 1 alimentar un conflicte que fa mal en el cor de la ciutadania d'aquesta comunitat autònoma. I ja no li parlaré de prospeccions petrolíferes perquè, davant l'escàndol d'aquest estiu, encara és hora que compareguin ni el senyor Company ni el senyor Bauçà a donar explicacions de lo que ha succeït en les prospeccions sísmiques durant la seva legislatura a les Illes Balears. I acabo per un altre tema que també és molt important. En Bauçà s'havia presentat a unes eleccions autonòmiques dient que ell venia a regenerar la política, que amb ell hi hauria més democràcia, que hi hauria més transparència, que hi hauria més honestedat, que ell borrava el passat del Partit Popular d'aquesta terra, que l'herència del Partit Popular la tenim a diari. I l'herència del Partit Popular a les Illes Balears és a la presó. I això ha succeït aquest estiu també. I per tant, davant escàndols molt greus de corrupció política en aquesta comunitat autònoma, els socialistes sempre hem estat clars i contundents. I aquest estiu ha tornat a esclatar en els mitjans de comunicació públics un dels temes que també tenen una llarga història en aquestes illes, que és la decisió de construir un nou hospital a un terreny com es de Son Espases en tot el que va dur la adjudicació d'aquella obra. Els socialistes sempre la denunciaren, tant l'adjudicació com la compra del terreny, que vàrem dur inclús en contenciós administratiu en els tribunals, com la modificació que va fer el Consell de Mallorca del Pla Territorial de Mallorca per poder-ho fer possible, com demanar una comissió d'investigació l'any 2006 en el Parlament de les Illes Balears, i jo era la portaveu que moltes vegades li vaig demanar explicacions en el president aleshores del govern, el senyor Jaume Matas, sobre tot el que va succeir. En aquell moment tothom ho va negar, no se varen voler assumir cap responsabilitat i se varen voler tirar endavant unes obres que de totes llums tenien greus problemes de com s'havia confeccionat aquella decisió, si era en base a l'interès general o era en base a interessos molt espuris. Ara, gràcies a la contundent actuació de la Fiscalia, sabem que hi ha una exconsellera que ha confessat i ha començat a aclarir el que va succeir en aquella trama de la decisió de construir Son Espases. Quan això arribin a jutjats, el Partit Socialista se plantejarà i pensarà si s'ha de personar o no per precisament ajudar a la justícia a aclarir de forma clara i contundent tot el que va succeir en Son Espases, perquè vull ser molt clara. Si algun polític o algun servidor i alguns empresaris se varen amanyar per treure beneficis particulars en recursos públics i a més jugant amb una cosa tan preuada com la salut dels ciutadans d'aquesta comunitat autònoma, evidentment el qui hagi fet alguna cosa malament se n'ha d'anar aviat a on li toqui, que es declarar davant la justícia i acatar les sentències que decideixi la justícia. Per tant, nosaltres volem que hi hagi molta celeritat en aquesta presa de decisions. Estem en una situació gravíssima. Lisdea, la senyora Castillo, ha confessat, sembla ser
en instàncies judicials i nosaltres fem una cosa tan simple com el que estem fent a Catalunya. El senyor Pujol ha fet una confessió i tots li han demanat que comparegui en el Parlament a explicar-la. La senyora Castillo igual. Convé que comparegui en el Parlament i expliquin als ciutadans d'aquesta comunitat autònoma què va fer amb els dobbers públics dels ciutadans i ciutadanes d'aquesta terra, que per cert pagarem durant molt d'anys la concessió d'aquesta decisió presa per interessos bastant espuris que pareix que va ser clara per part del Partit Popular. Igual que ella, han de compareixer de forma immediata la que era vicepresidenta del govern, la senyora Rosa Estaràs, la que era consellera d'Obres Públiques, la senyora Mabel Cabré, que està encara vigent en política i que va ser la que va fer l'informe d'ordenació territorial perquè se pogués fer son espases en aquell solar, i la que era la batllessa de Palma, la senyora Siré, per explicar tota aquella ignomínia. Les compareixences les registrarem avui de matí de forma immediata a la Comissió d'Assumptes Institucionals, que és la forma més ràpida perquè s'hagin de donar explicacions per part del Partit Popular en el Parlament de les Illes Balears, perquè expliquin el que va succeir. Però tot això té un lligam en l'actualitat més immediata del Partit Popular d'en Bauçà, que, repeteix, va venir a regenerar-se política i resulta que no ha explicat absolutament res de tot això que ells deuen saber molt bé. Per dues coses. Una, perquè s'intueix, se parla, se rumoreja que podria anar lligat en el finançament del seu partit. I en aquesta comunitat autònoma, durant aquesta legislatura, en el Partit Popular ja se li ha hagut de demanar que torni un dobbers perquè precisament se va finançar irregularment, en aquell cas, en la publicitat electoral de Silla d'Eivissa. I és el partit de sa que és president, el senyor Bauçà, en aquests moments a l'actualitat. I segona qüestió, perquè hi ha molta de gent que estava en aquella adjudicació, en aquella decisió de sobre, que està políticament activa amb el senyor Bauçà. Per tant, són de confiança del senyor Bauçà. Anem a fer un recordatori molt bé, molt breu. La senyora Maria José Bauçà i el senyor Òscar Fidalgo, que eren càrrecs de confiança de la consellera Ana Castillo, són diputats en el Parlament de les Illes Balears. La senyora Lourdes Bosch, que estava a Urbanisme, a l'Ajuntament de Palma, és diputada en el Parlament de les Illes Balears. La senyora Cabré és la portaveu del Partit Popular en el Parlament. La senyora Rosa Estaràs és eurodiputada, la que havia de dur aire fresc a Europa. Alguna explicació hauria de donar perquè era la mà dreta del senyor Matas en totes les operacions. La senyora Siré és consellera del Consell Insular de Mallorca. El senyor Rubio, que era el portaveu del PP quan el Consell va decidir l'ignomínia de Can Domenge i son espases, és diputat en el Parlament de les Illes Balears, igual que ho és el senyor Vera Mendi, que era regidor de Palma i conseller en el Consell de Mallorca. I a la mesa d'adjudicació de l'Hospital de Son Espases hi havia funcionaris que ara són càrrecs polítics, com la senyora Lucía Matías, que és secretària general tècnica de Salut en aquests moments, i el senyor Bernat Salvat, que és síndic de comptes en aquest moment i que era funcionari també. En definitiva, per totes aquestes qüestions, des de les que he plantejat en el principi, el finançament de les Illes Balears, l'educació pública, la sanitat pública, els serveis socials, la necessitat de prendre decisions contundents per part del govern enfront del govern d'Espanya, les reivindicacions que tenen dret els ciutadans d'aquestes illes, la situació laboral, la situació del model turístic i la neteja necessària de les institucions públiques de les Illes Balears, jo demano formalment en el president de les Illes Balears que convoqui de forma immediata el debat de política general d'aquesta comunitat autònoma. Ell té el darrer trimestre de l'any per poder-lo convocar. Jo li demano que aquest debat sigui immediat, que necessitem debatre públicament sobre tot això i, evidentment, molt més qüestions que afecten els ciutadans d'aquesta comunitat autònoma i, sobretot, necessitem aprovar propostes en el Parlament de les Illes Balears per fer un gir gros, un canvi de rumb d'aquestes polítiques que ha tirat endavant el Partit Popular en aquesta comunitat autònoma.